Hola, què tal? Molt benvinguts a aquesta secció. Els laics parlen de l'Evangeli. Dijous 34 de durant l'any, diu que en aquell temps Jesús digué als seus deixebles: quan veureu que les legions encerclen Jerusalem, sapigueu que arriba la seva devastació. Llavors els qui es trobin a Judea, que fugin a les muntanyes, els qui siguin dintre la ciutat que l'abandonin, i els que es trobin al camp que no entrin a la ciutat, perquè haurà vingut el temps que Déu li demanarà comptes i tot allò que diuen les Escriptures es complirà. Ai de les que esperen un fill o el criïn aquells dies, perquè caurà una gran calamitat sobre el país i s'estendrà l'odi contra aquest poble. Moriran víctimes de l'esposa o seran enduts captius per totes les nacions. I Jerusalem serà trepitjada pels pagans, fins que es compleixi el temps que Déu els ha concedit. Després hi haurà senyals prodigiosos en el sol, la lluna i les estrelles. A la terra les nacions viuran amb angoixa, alarmades pel bramul de la mar i per les onades embravides. La gent defallirà de por i d'ansietat pel que succeirà arreu de la terra, perquè fins i tot els estols celestials trontollaran. Llavors veuran el fill de l'home venint en un núvol amb gran poder i majestat. Quan això comenci a succeir, redreceu-vos i alceu el cap, que el vostre alliberament s'acoste. Aquestes paraules de Jesús, dures, difícils pels deixebles i per totes les generacions, ens venen a dir que sempre que hi ha grans dificultats, grans calamitats, evidentment hi ha un gran sofriment, però l'alliberament s'acosta. S'acosta l'esperança de Jesús, que no només ens ve a donar paraules de comportaments ètics i humans, sinó que ens ve a oferir, entregant primer ell la seva vida, la resurrecció i la pau. Per això Jesús, després de ressuscitat, diria una i altra vegada: la pau a vosaltres. Per què? Perquè realment la pau és un dels senyals de la victòria, és un dels senyals de la vida. La guerra és senyal de la mort, la disputa és senyal de la mort, del sofriment. En canvi, la pau és senyal de l'amor, de la vida, del benestar. Doncs Jesús, que vol el millor per nosaltres, també adverteix en aquestes paraules, en aquest final de l'any litúrgic, en el final de tantes coses que a vegades passen, que hi ha sofriment per superar certs finals, certs dolors, i que a vegades les circumstàncies superen a les persones i a les generacions. Però Jesús, gràcies a la seva força i majestat, gràcies al seu poder sobre la humanitat, gràcies a ser Déu i home, doncs ens diu: redreceu-vos i alceu el cap, que el vostre alliberament s'acoste. Per tant, ens està explicant una actitud per quan les tentacions ens assotin, els perills ens amenacin, els dolors ens aflaqueixin. Ens ve a donar l'esperança que ell ens alliberarà, perquè ell és el camí, la veritat i la vida. I fins aquí la secció d'avui, demanant que Déu ens ajudi, que ens augmenti la nostra fe per saber ser dignes i fidels a la seva paraula, i que gràcies a la seva paraula tinguem una actitud correcta en la caritat, que al cap i a la fi és l'actitud que Déu realment ens jutjarà. Salutacions cordials.